Bé, anem a veure què tal això de l'actualització 2.6 amb el Photo Gallery. El tema del DivX no us l'ensenyarem perquè ja el provareu vosaltres mateixos a casa. Mica, aquí el tenim. Fotos, Photo Gallery. Crea un espacio para disfrutar y mejorar sus fotos. Convierte sus fotos en bla bla bla. A veure. Crea un espacio. Bé, si voleu consultar el manual, doncs teniu l'opció aquí dalt, no? Saltem-nos això. Desea utilizar esta función, primero debes... Ui, apa aquí, apa, 105 megas. Em sembla que tallarem i continuarem d'aquí una estona. Sant tornem-hi. Ja hem acabat de descarregar i ara això se'ns està instal·lant mentre ens va explicant com funciona tot plegat. Ui, ja s'ha acabat. Ostres, quin careto que ha hagut de sortir per aquí. A veure, a veure. Aquí tenim ara mateix les imatges ordenades per data. Podem fer un zoom in, zoom cap dins o cap enfora. Mentre va carregant de fons aquestes imatges per aquí. Ui, mira, un recorregut. Sí, divertit. Doncs amb l'estick dret és amb el que fem el zoom i amb l'estick esquerre seleccionem el grup d'imatges que volem veure. A veure si en trobo alguna de real en comptes de tantes de joc. Mireu, aquestes mateix. Ara en fem un zoom, apretem la X, i ara ens ha canviat l'ordre. Tornem a apretar la X i aquí veiem ja la imatge en gran. Ja sabeu, no? Qui ha fet aquest vídeo, suposo. I si tornem a apretar la veiem a pantalla sencera. Això em sembla molt interessant. Segurament serà per obtindre imatges des de la teva càmera. Exacte. Connecta un dispositiu digital, per tant per USB, i obtindrem les fotos. No copiem res perquè no tenim res connectat. Si apretem el triangle arribem a un menú que podem fer, afegir una llista de reproducció, copiar, veure la galeria, agrupar les imatges segons el número de persones que hi apareixen, l'edat de la gent que hi apareix, l'expressió, tot tipus de xuminadetes. Visualitzar, no fa res, això ens ha mostrat aquí quatre dades. A veure les eines, tono de tecla sí, que no el sentim, clar, potser si engegués el so el sentiríem. A veure. Guaiteu, quina musiqueta! Brillo normal. I superfície, tenim diversos tipus de superfície. A veure aquesta que tal està. No m'agrada gaire, oi? Va, aquesta, que queda així, ja que he de tenir una filla d'aquí poc, no? Doncs ben roseta, que no sigui dit que... Bé, i això és el que tenim, una nova aplicació que haurem d'anar remenant per descobrir de què va. Bé, doncs això és tot, ja ho sabeu, visiteu www.badajocs.cat.